Les sensacions han estat boníssimes, un dia espectacular, jo competia a casa, molt bones sensacions, també, com no, l'ambient. De les 3-4 competicions que hem fet, sens dubte que ha estat la que s'ha viscut un ambient més esportiu, més atlètic. I l'únic que ha faltat és, bueno, això, passar dels 6 metres, que era el que buscava, estic abonat al 5,90, 5,94 he acabat, però em quedo això, amb molt bones sensacions, en què hem pogut competir, a un bon nivell.